Endavant, conseller. Moltíssimes gràcies i molt bon dia a tots i a totes, a tots els que ens acompanyeu de manera virtual en aquest acte de celebració dels 40 anys de l'Incasòl, de l'Institut, com ens agrada anomenar-lo. Ho ha dit l'Albert, precisament avui fa 40 anys que el Parlament de Catalunya va aprovar mitjançant una llei la creació de l'Institut Català del Sòl, tal dia com avui, fa exactament 40 anys, el 16 de desembre del 1980. De fet, no ho havíem buscat perquè hem canviat la data d'aquest acte en algunes ocasions perquè, en fi, la gestió de la pandèmia ens condiciona molt l'agenda, però sempre tinc jo personalment, i els que em coneixeu ho sabeu, la llei 480 al cap, allò de la quarta cosa que va fer el govern de la Generalitat recuperat va ser crear l'Incasòl. I aquesta és una decisió, també ho diem, gens òbvia. És una decisió a la que alguns, i per alguns em refereixo a governs estatals, a governs de regions, en el concepte de regions subnacionals, a les que ens agrada també referir-nos, alguns els que ara encara no hi han arribat. Una eina per intervenir directament en les polítiques de sòl i d'habitatge del teu territori, del país. No puc amagar gens l'emoció que em fa ser conseller de Territori i Sostenibilitat, continuant la feina del conseller legítim, de l'amic Josep Rull, i celebrar aquest aniversari de l'Incasòl, aquest número rodó, aquests 40 anys. I em fa il·lusió perquè, com sabeu, tinc l'orgull d'haver dirigit durant uns quants anys aquesta empresa pública, durant concretament 5 anys, entre el 2013 i el 2018. I abans, de fet, havia estat director general d'Arquitectura i Habitatge, això als inicis del segle XXI, i també en tenia una certa part de responsabilitat, juntament amb en Joan Llort, amb el director general d'Urbanisme de l'època. Durant aquest temps que he estat director de l'Institut, després també com a conseller, cada cop que tinc l'oportunitat de fer-ho, en xerrades, en conferències, en compareixences al Parlament, allà on sigui, sempre m'agrada recordar precisament això, que l'Institut és una de les primeres eines de la Generalitat recuperada per construir Catalunya, per construir-la pràcticament físicament. La quarta llei del Parlament, amb un estatut que ja establia que les competències en urbanisme, les polítiques de sòl, en ordenació territorial, en habitatge, aquestes eren unes competències exclusives de la Generalitat. I, per tant, ens servia per tenir un instrument que en aquestes 4 dècades, en aquests 40 anys, ha esdevingut el principal agent de desenvolupament urbà del país, ja sigui pel sòl d'activitat econòmica, pel sòl residencial, per l'habitatge protegit, per la remodelació de barris o pel patrimoni arquitectònic. I per tot allò que el vincula, en definitiva, a la revitalització de les nostres ciutats i viles, siguin grans o siguin petites, siguin capitals de comarca, siguin ciutats mitjanes, siguin micropobles, també intervenim arreu del nostre teixit urbà. De fet, la mateixa assumpció de les competències d'urbanisme, d'habitatge, de tot el que té referència amb l'ordenació del territori i, per tant, la creació de l'Incasòl va tenir en els seus inicis un cert to heroic, almenys així sempre se m'ha explicat. Es va anar inclús amb furgonetes a Madrid a buscar els que serien els nostres primers expedients, la primera documentació, els traspassos, la base de les nostres primeres intervencions. Hi havia un país per fer, i l'Incasòl es va posar mans a l'obra. Hi havia un país per fer, l'Incasòl es va posar mans a l'obra, a fer-lo, com he dit, físicament. Doncs bé, amb la meva intervenció tractaré d'explicar-vos com hem fet servir aquesta eina tan potent durant aquest temps, sense ànim exhaustiu ni de bon tros, i sobretot com ho volem seguir fent, com ho volem seguir fent en els anys que venen. Com sabeu, el compromís del Govern i del Departament de Territori i Sostenibilitat amb els 17 objectius de desenvolupament sostenible, els famosos ODS de l'Agenda 2030, és absolut. I per fer-ho estem impulsant des del Departament de Territori l'Agenda Urbana de Catalunya, aquesta nova agenda urbana que té a veure amb l'objectiu número 11 dels 17 dels ODS, que el secretari d'Agenda Urbana i Territori, l'Agustí Serra, segur que s'hi referirà en la seva intervenció. I aquesta agenda urbana, que ha de permetre afrontar
els reptes de les nostres ciutats, els nostres pobles, del nostre territori, forma part d'una agenda verda Catalunya 2030, una agenda verda que ha d'estar al centre de totes les nostres decisions. De fet, en els darrers mesos, i també m'hi referiré puntualment, hem dedicat molts esforços com a govern a identificar els projectes que ens han de fer servir de l'atzucac de les crisis en plural, de les emergències de la sanitària, la social, l'econòmica i també l'ambiental. De l'emergència sanitària, de la Covid-19, també de l'emergència climàtica, que teníem identificada, que teníem diagnosticada, però que segurament encara no hem sabut tractar prou bé, i de l'emergència social que se'n deriva de la pandèmia social i, per tant, també econòmica. I com a govern, el maig de l'any passat, quan encara estàvem en processos de confinament i desconfinament, el govern va crear la Comissió per la Reactivació Econòmica i la Protecció Social, amb un acrònim que ja pràcticament s'ha fet famós, que es diu la Coreco. I des d'aquest espai, i des del departament, i quan dic des del departament vol dir també des de l'Incasòl, vam escollir algunes iniciatives, quines iniciatives poden sortir de motor per a la recuperació socioeconòmica del país. Des del Departament de Territori i Sostenibilitat tenim l'obligació d'aprofitar l'oportunitat, en definitiva, per situar la transició ecològica en totes les nostres polítiques. Aprofitem també aquesta oportunitat que ens ha obert l'emergència sanitària. Durant 40 anys, l'Incasòl ha treballat sempre incorporant allò que s'anomenen les millors pràctiques disponibles. I penso també, per exemple, amb la connexió amb l'ITEC, amb l'Institut de Tecnologies de l'Edificació de Catalunya. Aquesta empresa pública, l'Incasòl, ha desenvolupat, en definitiva, una manera de fer, tendint, m'atreveixo a dir-ho d'aquesta manera, a l'excel·lència, creat escola en moltes matèries d'urbanisme i d'habitatge. Aquestes millors pràctiques, que sempre hem anat adoptant, són ara dins l'agenda verda i dins l'agenda urbana. I no vull deixar de dir també que ja saben que per agenda urbana i amb la intenció d'incorporar tots els matisos i tota la riquesa del nostre territori, també podem parlar d'agenda rural i d'agenda territorial, però agenda urbana és el concepte que ho engloba tot. I precisament amb l'agenda urbana i en l'agenda urbana i amb aquesta voluntat de sempre incorporar les millors pràctiques disponibles, amb l'Incasòl podrem moure les palanques que han de servir per dinamitzar la nostra economia, fer-la més sostenible, més tecnològica, més ecològica i orientar-la a aconseguir la màxima protecció social. Dinamitzar l'economia, fer-la més tecnològica, més ecològica i orientar-la a la màxima protecció social. Això és una definició d'un millor país. Des de l'Incasòl hem gestionat projectes complexos, molt complexos, m'atreveixo a dir. En moltes ocasions han d'equilibrar el vessant públic, l'interès públic, també el legítim interès privat, la part més sectorial, la part territorial, per sectorial des del punt de vista del sector econòmic al qual ens referim, la part territorial vol dir la implementació concreta sobre territori sempre topogràficament, paisatgísticament complex, la part legislativa, la part executiva, hem hagut també de tocar palanques legislatives per poder desenvolupar alguns d'aquests projectes complexos, i us en vull citar alguns exemples, en un moment ho faré. Però en qualsevol dels casos s'ha de garantir sempre la viabilitat econòmica, tècnica i política de cadascuna de les iniciatives, però per damunt de tot la sostenibilitat econòmica, ambiental i social. No obstant això, ara anem una passa més enllà i demanem també que aquests projectes contribueixin a fer un país més verd, més resilient, més capaç d'afrontar futures emergències i més pròsper. Abans ho dèiem, un millor país. Amb només tres exemples, no en posaré més, crec que podré explicar la història i l'activitat de l'Institut Català del Sòl en els tres àmbits de sòl, d'habitatge i de patrimoni. I algú es pensarà que citaré grans operacions, les més mediàtiques, les més conegudes, aquelles que surten a les portades dels diaris. No, són tres exemples que he escollit de manera molt personal, si m'ho permeteu, però també tenint en compte la trajectòria de l'Institut, que supera de molt el que ha estat la meva responsabilitat concreta sobre el departament i sobre l'Institut. En el primer cas, vull fer servir exemples del sòl d'activitat econòmica. I vull citar una intervenció feta a Gandesa, a la Terra Alta.
va permetre consolidar l'activitat d'una indústria molt important per la Terra Alta i per les Terres de l'Ebre. Es diu Gràfica Salet, és una gran empresa que els que no la conegueu us convido a que també sapigueu què fa, quina dimensió té i com projecta des de la Terra Alta l'economia catalana al món. Aquesta empresa tenia una necessitat molt puntual, que era créixer per donar cabuda a unes noves inversions. I havia de créixer, ailàs, sobre sòl no urbanitzable directament. I això és molt difícil de fer, ja ho sabeu. Passar de sòl no urbanitzable a sòl urbà directament amb unes dimensions i uns requeriments molt específics era molt complex. Però ho vam fer i vam aconseguir que aquesta empresa consolidés la seva posició i la seva activitat a Gandesa, a la Terra Alta, i ara això també ha creat unes sinergies que són aprofitades per altres. Amb aquest mateix àmbit d'activitat econòmica hi venen altres empreses. Venen els de Freshly Cosmetics, que acaben de comprar unes parcel·les i que desenvoluparan la seva activitat, entre altres llocs, a la Terra Alta, perquè són fills d'aquesta comarca de les Terres de l'Ebre. Per tant, ja ho veieu, des d'una operació sobre un sòl existent, però molt puntual en noms i cognoms, treball a la demanda, creant condicions perquè altres també les aprofitin i, en definitiva, aconseguim equitat territorial i dinamització econòmica general. Aquesta operació de Freshly Cosmetics s'ha sabut aquesta mateixa setmana, però és una gran operació que ha tirat endavant el magnífic equip comercial i tècnic de l'Institut. En tots aquests espais, vinguin de lluny i els estiguem transformant o planificant de nou, aquests espais d'activitat econòmica, vull fer un petit encís, en tots aquests sectors industrials, en tots aquests polígons, com dèiem abans, hem d'anar també ampliant la mirada de la transició energètica, de la necessària transició energètica, que no només es refereix a Catalunya, sinó que es refereix a tota Europa i a tot el món. I per tant hem d'anar garantint també que aquests sectors d'activitat econòmica, passo de l'exemple de Gandesa a una apreciació més general, siguin tan autosuficients com sigui possible energèticament. Ens cal ser radicalment verds, i ho estem fent amb tota la incorporació de les noves planificacions, ja tenim en compte també aquest vector. Un segon exemple, que també dona la idea de continuïtat, de llarg camí recorregut des del 80 fins ara. Es van remodelar molts barris, s'ha fet referència en el vídeo de presentació d'aquest acte, que és una política que sovint es té poc en compte. Nosaltres ens vam trobar com a govern de la Generalitat i des de l'Incasòl, abans ho deia, un país per fer. I part d'aquest país s'havia de fer de nou, perquè les condicions en les que vivien molta gent de l'àrea metropolitana, però també d'altres ciutats de Catalunya, Tarragona, Súria, Sabadell, amb polígons residencials, em deien, barris en definitiva, que va ser el nom lògicament molt més social que li vam donar, tenien unes condicions d'infrahabitatge o de patologies estructurals molt i molt greus. I els vam haver de fer tots de nou. Són milers d'habitatges i milers de milions d'inversions que han creat condicions per la vida en aquests barris. I aquesta manera de fer, de vegades dic, és oblidada perquè semblava que això s'hagués de fer per inèrcia. No, va ser una aposta molt ferma del govern de la Generalitat, que va anar a buscar fons econòmics i finançament de totes bandes, però que hem de tenir-la en compte també a l'hora d'explicar l'acció de l'Incasòl en la promoció d'habitatge de protecció oficial. És cert que era de reposició, però era habitatge de protecció oficial i no podem menystenir mai aquestes complexíssimes operacions socials, polítiques, també econòmiques, també tècniques, per remodelar barris. I recordo perfectament la remodelació del barri del Polvorí, a Barcelona, a Montjuïc. I allà van fer habitatges nous perquè s'havien de substituir els que hi havia amb aquestes patologies i alguns dels edificis els van fer amb innovacions constructives. Tornem a les millors pràctiques disponibles. Van fer servir tota la capacitat del propi institut i també de la connexió amb la indústria de l'edificació per incorporar millors pràctiques, per incorporar innovació en l'edificació. Acabada la remodelació, en aquell mateix espai, que lògicament també ha tingut una transformació urbanística, s'han generat solars. Encara ara aprofitem solars amb els que fem nou habitatge protegit. I per tant, les remodelacions ambicioses, colossals, que vam pensar i fer en el seu dia, permeten que encara avui puguem seguir fent habitatge de protecció oficial, de lloguer social. Creació de condicions de vida pels que hi eren
i pels que vindran. Per tant, la vida sempre ha de tenir futur i en habitatge de remodelacions a promocions noves. I en darrer terme, un exemple d'Almacelles, el Segrià, un municipi en el que hem intervingut, però hem intervingut en diversos fronts, també amb el d'activitat econòmica, amb el del residencial, amb el d'habitatge, però jo vull referir-me al que va ser una intervenció sobre patrimoni arquitectònic. Vam intervenir amb el que era l'antic convent, no només nosaltres, l'alcalde es va espavilar per aconseguir més fons de finançament, però en tot cas la nostra intervenció va ser decisiva. I d'aquell edifici pràcticament en ruïnes i sense ús, vam passar a disposar d'un equipament que s'ha convertit en un museu de referència i, per tant, de la intervenció física de l'Institut, Jordi en feia referència, agafant les competències de gestió del que era l'1% cultural, d'aquesta intervenció física, el contingut, un museu que ha donat vida al municipi. Són tres exemples que tenen un mateix nexes, intervencions que projecten, que no es queden en una actuació i punt, sinó que van molt més enllà. I ara lligo el que hem fet, aquests exemples de Gandesa, d'Almacelles o de Barcelona, amb la reactivació econòmica i la protecció social que ens han de permetre superar les crisis, la sanitària i la climàtica. Des del Govern de Catalunya vam crear una agència, l'Institut Català del Sòl, que gràcies, també s'ha dit, a la gestió de les fiances, pogués intervenir en el mercat del sòl i de l'habitatge. Tenim un model de país on la cohesió i l'equitat territorial, ens parlàvem de reequilibri, ara ja parlem de cohesió i d'equitat territorial, són ineludibles. I hem treballat aquestes quatre dècades perquè fos així, perquè hi hagués cohesió i equitat territorial, i així volem que segueixi sent. Un model que s'expressa en operacions grans, és pràcticament impossible que no m'hi refereixi també, penso en els grans plans directors, en Amazon, en Can Alemanya, Viladecans, en Floret a Tortosa i l'Aldea, Tortosa i l'Aldea, Floret, en Hard Rock al Camp de Tarragona, i petites, les places i els carrers de centenars de pobles del país. Si voleu que ho sigui sincer, el que m'acaba quedant a mi són les coses petites, per això aquests tres exemples, els que abans m'he referit. Sempre explico el projecte de les voreres de Can Borrull quan era tinent d'alcalde a Sant Cugat del Vallès, però si em poso pensant les iniciatives estrictament de l'Incasòl, em venen a la memòria la intervenció a l'Església de Ferrera o el que farem ara en habitatge, per exemple, a Arnes. Les petites operacions que tenen un efecte multiplicador petita, però molt important per aquell lloc i per aquella gent. Futur és centrar-nos més en aquesta necessitat de crear condicions. Els anys que vaig ser director de l'Institut vaig acunyar una frase que pràcticament recitàvem de memòria, no tan sols jo, sinó tota la gent que hi érem i que havíem d'expressar-nos, fos on fos. Condicions territorials que permetin inversions, que dinamitzin l'economia i generin ocupació per mantenir i augmentar l'estat del benestar. Una frase llarga, però que expressa molt bé quina era la nostra voluntat d'intervenció en les polítiques del país des de l'Incasòl. Per tant, dinamització econòmica, recuperació econòmica, però sobretot protegir socialment a la gent, les persones i les famílies del país. I també de fixar-nos encara més en l'agenda verda, des de Catalunya pensant en el planeta. I ara sí que acabo. Podria haver començat amb els agraïments, amb les lloances, però expressament ho he deixat pel final i ho he fet per si flaquejo amb el timbre de veu que em passa de tant en tant. Vull acabar aquesta intervenció donant les gràcies en primer lloc a l'actual director de l'Institut, l'amic Albert Civit, per aquests ja gairebé 2 anys i mig al capdavant de la institució, a l'Elisabet Cirici, que també em va acompanyar en aquesta aventura en la direcció de l'Institut, a la Mercè, a la Laura, al Carles, que em van acompanyar en el que era el gabinet de l'Institut, a la Rosa, en la que vam fer molts viatges internacionals i que malauradament no està entre nosaltres, però sempre la recordarem. El comitè d'empresa,
amb el que sempre vam tenir una magnífica relació, difícil en alguns moments perquè les condicions laborals sempre és un tema que s'ha de tractar a fons, però sempre vam tindre amb tots els membres del comitè d'empresa una magnífica relació per fer de l'Institut un entorn laboral eficient, eficaç, potent i que projectés l'obra del Departament i del Govern de la Generalitat, en definitiva, a l'extraordinari equip professional i humà que hi ha a l'Institut, on vaig passar 5 anys personalment i políticament molt intensos, i tots sabeu de què parlo. Gràcies per ser sempre excel·lents en la feina, però gràcies per ser també excel·lents en l'esfera personal. Enhorabona per aquests 40 anys i que siguin molts més treballant des de l'Institut per l'objectiu de construir una Catalunya més verda, més pròspera, més justa, de construir un millor país. Moltes gràcies i felicitats.